En el Congrés Mundial de les Ciutats Intel·ligents 2018, que s'ha celebrat a la Fira de Barcelona, a l'Hospitalet de Llobregat, l'Ajuntament de Mataró ha presentat dos projectes relacionats amb la gestió de l'aigua i el clavegueram. L'un és Giswater, un projecte col·laboratiu entre municipis i empreses privades, i l'altre és un projecte de lectura remota dels comptadors de l'aigua. Giswater combina models matemàtics de càlcul hidràulic amb bases de dades i diverses capes de mapes del municipi. És una eina molt útil per gestionar la xarxa d'aigua potable i el drenatge urbà. El responsable GIS i de Sistemes d'Informació d'Aigües de Mataró, David Portero, n'ha explicat algunes de les funcions. Podem dir que tenim un rol de consulta i edició, on a partir d'aquestes dades, aquestes utilitats que es carreguen en el sistema, els nostres operaris poden fer el manteniment de la xarxa. Després tenim un altre rol, que diem d'operacions i manteniment. Podem destacar, en el cas de l'abastament, hi ha funcionalitats que permeten fer les operacions de tancament d'aigua de la xarxa de manera automàtica, o per el cas del sanejament del clavegueram, doncs podem fer aquests perfils dels diferents col·lectors de la ciutat en tot moment. Mataró i una desena de ciutats més, com Vic, Girona o el Prat de Llobregat, s'han associat en el giswater.cat. El director de Sistemes d'Informació d'Aigües de Mataró, David Serra, n'ha explicat la intenció. El fet d'aliar-te amb altres empreses, que potser no tenen res a veure, estem parlant de que nosaltres som Aigües de Mataró, però ens hem aliat amb el Consorci d'Aigües de Tarragona, o amb Aigües de Girona, amb Aigües de Castellbisbal, de Vic, Figueres, diferents maneres de veure les coses i diferents maneres de portar, i en canvi hem sigut capaços de fer això. El nostre interès és que entrin més companyies perquè això perduri i ens sortim beneficiant tots i creem això amb un estàndard, un software estàndard i a més obert, amb open source. Aigües de Mataró llegeix diàriament de manera remota els comptadors de l'aigua dels usuaris, un sistema que permet detectar fuites i fraus, com ha explicat el responsable de lectures, Francesc López. Sobretot està integrat totalment amb el nostre sistema comercial d'Aigües de Mataró. I què permet? Permet llegir els comptadors via Wallby, poder registrar actuacions sobre qualsevol anomalia a camp, definir observacions, avisos, referents a la lectura o a qualsevol punt de lectura. O sigui, ja no... Abans, que teníem? Lectors. I ara passem de tenir lectors i inspectors. O sigui, aquesta aplicació els hi permet a l'operari que va a camp, a més de llegir el comptador que ens permet facturar, fer un registre de com està la instal·lació, si hi ha alguna anomalia... La informació que n'obtenen, però, només l'ofereixen als grans consumidors, segons ha dit el cap de lectors i inspectors, Toni Abril. La informació aquesta, com ja també ha comentat ell, doncs està enfocada una mica als grans consumidors, que són els que actualment disposen a la pàgina web de tota la informació, però evidentment és una cosa que haurà d'anar arribant a l'usuari final, que és el client domèstic o comercial, que podrà tenir uns valors a la pàgina web de diaris per poder tenir aquesta informació, per al nostre propi personal d'atenció al client, que podrà constatar la informació per poder realitzar canvis de noms o lectures o baixes de comptadors, podrà accedir a aquesta informació. Per poder fer les lectures, l'empresa pública ha comprat 900 equips en els darrers 3 anys. Actualment tenen 26.000 comptadors.